Això és una ampolla commemorativa d'anís del mono. Es diu així perquè a la porta de la destil·leria on el feien, a Badalona, hi tenien un mico, i amb aquest nom es va quedar. El 1870, en el moment de fer l'etiqueta, hi van posar, lògicament, un mico a l'etiqueta, però amb una cara una mica particular. A veure si us fixeu i aconseguiu identificar. És, efectivament, Charles Darwin. Però què havia fet aquest naturalista perquè el pintessin com un mico? Doncs poc temps abans, el 1859, havia publicat un llibre, L'origen de les espècies, on es deia que totes les espècies partim d'una base comuna amb un patró diversificat d'evolució. Aquestes idees entraven en conflicte amb les de l'Església i molta gent es va enfadar en creure que en el seu arbre genealògic hi tenien un mico, ni que fos de molt lluny. Però avui en dia les idees de Darwin estan plenament acceptades fins i tot pel Vaticà. No cal ser gaire observador per veure que en aquest planeta hi ha una enorme diversitat de formes de vida i que aquestes formes es poden agrupar en funció de les seves semblances. Un bisó i un ñu són anatòmicament molt similars. Per tant, és fàcil suposar que comparteixen un avantpassat comú del qual han evolucionat. Aquesta noció era acceptada entre alguns naturalistes del segle XVIII, però el primer a sistematitzar-ne una teoria va ser el francès Jean-Baptiste Lamarck. Un dels mecanismes que va proposar Lamarck per explicar l'evolució va ser el que ell va anomenar l'herència dels trets adquirits. I va proposar l'exemple famosíssim de les girafes. Segons ell, les girafes tenen aquests colls tan llargs perquè al llarg de la vida s'estan esforçant constantment per arribar a les parts més altes dels arbres, de tal manera que se'ls hi acaben allargant el coll. I aquest allargament que adquireixen el transmeten a la descendència. Seria una miqueta com el que passa amb els ferrers. Fan servir molt les mans al llarg de la vida, els dits se'ls hi posen gruixuts i aquest tret els seus fills el poden heredar. El que passa és que si ens fixem bé en l'estructura del coll, aquests 2 metres de coll en realitat tenen el mateix nombre de vèrtebres cervicals que nosaltres, 7. Però són enormes. Fixeu-vos, això és una sola vèrtebra, fa més de 30 centímetres de longitud. Tradicionalment s'explica la teoria de Lamarck en contraposició a la teoria de Darwin. Per Darwin, l'herència dels trets adquirits servia per generar variabilitat. I sobre aquesta variabilitat actuava el veritable mecanisme de l'evolució, la selecció natural. Les girafes desenvolupen colls més o menys llargs, però només han sobreviscut i han deixat descendència les que tenien el coll més llarg. Fins avui, tenir el coll llarg ha estat un avantatge a l'hora d'aconseguir l'aliment. Aquesta brillant idea és l'eix central de la seva teoria de l'evolució, i un dels exemples que la va inspirar és el dels pinsans de les Illes Galàpagos. Darwin va descobrir que a les illes hi vivien diferents espècies de pinsà, però totes estaven estretament emparentades. Va suposar aleshores que tenien un avantpassat comú que havia colonitzat les illes quan van emergir de l'oceà per l'activitat volcànica. Els pinsans s'havien adaptat a diferents tipus d'aliment i havien desenvolupat becs diferents, petits i punxeguts, llargs i durs o grossos i esmolats. Hi havia al voltant d'una dotzena d'espècies diferents repartides per l'arxipèlag. A Catalunya no tenim illes, però disposem d'un altre entorn privilegiat on observar el resultat de l'evolució. Els massissos muntanyosos de naturalesa calcària tenen nombroses cavitats i fissures al seu interior i sovint estan aïllades les unes de les altres. Per tant, les coves i la xarxa de fissures serien en realitat una mena d'illes subterrànies on poden evolucionar diverses espècies. Aquelles capaces de sobreviure a les dures condicions del medi subterrani. Els escarabats són un dels grups que més èxit han tingut colonitzant aquest medi. Per estudiar-los cal fer espeleologia. Acompanyo 2 entomòlegs a l'interior d'un parell de coves per veure com hi han evolucionat els escarabats. Mira, aquí n'hi ha un. Ignacio. Ahí, ¿lo ves? Acá. La tècnica per trobar-los no és gaire sofisticada. Cal buscar sota pedres i pels racons uns bitxets d'un parell de mil·límetres que tendeixen a fugir amb sorprenent agilitat. Una vegada localitzats, se'ls captura per aspiració. Hola! Déu-n'hi-do. Això és un sol tipus d'escarabat cavernícola? No, hay 2 especies aquí. 2. Com ho diferencies, això, les 2 espècies? Pues aquí, bueno, a simple vista solo por el tamaño. Vale. Una es más grande que otra. Porque estas son exclusivas de las covas, Sí, cavernícolas. esto es medio subterráneo profundo. Aquí no es muy típico porque
todavía estamos a la vista de la entrada, pero porque es una cueva que tiene unas condiciones muy buenas porque es muy húmeda. Entonces hay muchos recursos que vienen de fuera, Què seria matèria orgànica? materia orgánica, ramas y esto. Entonces permite que haya fauna subterránea, típica de subterránea profunda, pero muy cerca de la superficie. Quines diferències tenen amb els seus parents que viuen a fora? Bueno, hay dos tipos de caracteres que se diferencian. Uno son las pérdidas o las regresiones. O sigui, han perdut coses respecte als de fora. Que normalmente son los ojos, las alas, la pigmentación, los ciclos circadianos, el ciclo de día y de noche. Y claro, han perdido porque en principio, claro, un bicho dentro de una cueva, el que pierda la vista no supone para él ninguna desventaja. O el que pierda la pigmentación, en principio, no es para él ninguna desventaja. Y sin embargo, puede ser que sea alguna ventaja porque puede ser que no produciendo un órgano ahorre energía y esto pues, en un medio tan escaso, con recursos tan escasos como una cueva, pues le suponga una ventaja sobre otros que tienen que producir el ojo. Això és pel que han perdut. I suposo que també han adquirit trets, no?, per viure aquí. Aquí, bueno, sobre todo lo más aparente es la forma del cuerpo, que son más alargados, con las antenas y las patas mucho más alargadas. Per què això? Per què ho necessiten? Claro, en las cuevas el único modo que tienen ellos de percibir el entorno es a través de las patas y las antenas. Entonces, si son más alargadas, cubren un espacio mayor. Vale. Entonces, se supone que siendo con las patas más largas pues, o las antenas más largas pueden percibir una zona más amplia de su entorno, ¿no? Molt bé. En aquest mapa es mostra en blau les zones amb roca calcària i els punts vermells indiquen les coves on s'han localitzat escarabats cavernícoles. Els entomòlegs em porten a una segona cova per ensenyar-me una altra espècie d'escarabat lleugerament diferent de les anteriors. Repetim l'operació de recerca. Aquesta vegada els escarabats estan més ben amagats. Després d'una estona, els localitzem entre les restes d'una foguera. Mira, aquí hay uno. Mira, aquí. Agafa, que no marxi. Això per què estan aquí, sobre la fusta? Claro, en la madera se pudre, cuando se pudre se forman hongos y bacterias. Entonces estos animales que son saprófagos comen el biofilm que se forma y los hongos. Entonces vienen a los restos orgánicos que entran del exterior. I aquest animal és diferent del de l'altra cova? Sí, es un género distinto. A simple vista es difícil de ver, pero la forma del cuerpo es distinta. Este es mucho más alargado y el otro es batistioide, es mucho más redondo. I això té alguna funció? És a dir, està adaptat a coses diferents, en aquest cas, que en els altres dos, o no? No lo sabemos. Seguramente sí, porque esta forma ha aparecido muchas veces de manera independiente en grupos distintos, de manera que sugiere que tiene una función adaptativa. Pero claro, no es como el caso de los pinzones, en los que el pico gordo se puede decir que es más útil para comer semillas grandes y los picos pequeños para comer semillas pequeñas, porque aquí no sabemos exactamente a qué se debe la forma del cuerpo. Vale. La colonització del medi subterrani no va ser un procés sobtat. Alguns estudis assenyalen que l'ancestre dels escarabats cavernícoles probablement vivia als boscos humits, amagat entre la fullaraca que s'acumula damunt del sòl. Avui l'ancestre s'ha extingit, però encara podem trobar descendents molt similars. Ben mirat, aquest ecosistema és a mig camí entre l'ambient de superfície i l'ambient cavernícola, ja que no hi arriba la llum i la temperatura i la humitat no mostren grans variacions al llarg de l'any. Aquí, a l'or que busquem, això és més valuós que l'or, no? Des d'un punt de vista biològic. I tant. Aquest és l'aspecte de l'escarabat de fullaraca. Ha perdut les ales i els ulls, però encara conserva certa pigmentació. Compareu-lo ara amb aquest altre escarabat nord-americà del mateix llinatge, que se suposa que presenta els trets primitius originals: ales, ulls i pigmentació. Aquests altres dos escarabats, per contra, són les formes cavernícoles que hem trobat. No tenen ni ales, ni ulls, ni pigmentació. Fixeu-vos també que, com més adaptats al medi subterrani, tenen les antenes, les potes i el cos progressivament més allargats. A banda de les espècies detritívores, a les coves també s'hi troben espècies carnívores d'escarabats, i la seva evolució encara és més evident. La selecció natural ha afavorit la pèrdua dels trets innecessaris i l'aparició dels mateixos trets en llinatges diferents en un fenomen conegut amb el nom de convergència evolutiva. Als Pirineus s'han identificat unes 350 espècies endèmiques d'escarabats cavernícoles. En termes de biodiversitat, es tracta d'un patrimoni excepcional. Els entomòlegs han localitzat i mostrejat la major part d'aquestes espècies i n'han identificat algunes desenes. Les seves col·leccions són dignes de qualsevol museu d'història natural. Un valuós material que Darwin hauria estat encantat d'estudiar. Aquesta és la papallona del bedoll, es diu Biston
betulària, i es diu així perquè normalment de dia descansa sobre les escorces dels bedolls, que són del gènere Betula. La majoria d'exemplars són clars, com aquest, però també n'hi ha d'altres que són foscos i es coneixen com a carbonària, però els més abundosos eren aquests. I això té un perquè. Veureu. Sobre l'escorça del bedoll, les papallones clares es mimetitzen i passen desapercebudes. Si fóssiu un ocell, de ben segur que aniríeu directament pels exemplars de color fosc. Però un dia les coses van canviar perquè amb la revolució industrial i l'emissió de sutge i de fums, fins i tot les escorces dels bedolls es van ennegrir. Els individus clars havien perdut la seva capacitat de mimetitzar-se i, en canvi, els negres guanyaven seguretat. Els ocells es menjaven els individus clars. I en els indrets molt contaminats encara és més abundosa l'espècie negra. Això ens ensenya com funciona la selecció natural i ens fa pensar també que en el món de les papallones no tothom està d'acord amb la reducció de fums. Menys conegut que l'exemple dels pinsans de les Galàpagos van ser els fòssils que Darwin va observar a la Patagònia i que li van fer pensar que l'evolució era un procés gradual. Els esquelets d'alguns animals extingits com el peresós gegant mantenien sorprenents semblances amb els peresosos actuals, malgrat les diferències de mida. Segons Darwin, aquests animals havien estat sotmesos a un lent procés de transformació que els havia fet evolucionar a poc. A Catalunya no es troben fòssils de peresós gegant, però tenim una ingent quantitat de fòssils de rosegadors, especialment de les seves dents. L'estudi minuciós d'aquestes dents permet reconstruir l'evolució gradual que han experimentat al llarg dels últims milions d'anys. Ivan, això és un queixal fòssil, no? Sí. Explica'm una miqueta d'on surt. És un queixal que ve del jaciment de Fontenova 3, a Orce, i té una antiguitat de 1,2 milions d'anys, aproximadament. I les parts del queixal? Això és la part útil del queixal, la corona. Corona, val. Això és aquí hi ha una línia sinuosa que separa la corona de les arrels, que té dos arrels, una davant i una darrere. I han canviat al llarg del temps els queixals d'aquests rosegadors? Sí, presenten principalment dues tendències evolutives, que és la pèrdua de les arrels i l'augment de mida, que va associat amb l'augment de mida de l'individu també. Originalment, els rosegadors tenien la dentició adaptada a menjar fulles carnoses, però segurament com a conseqüència d'un canvi climàtic van començar a consumir herbes. Les herbes són molt abrasives i desgasten la dentició. Llavors, el que passa en aquest cas, el que hem vist és que al llarg de l'evolució d'aquest linatge, cada cop tenca les arrels més tard, de manera que els representants actuals ja directament no tenquen les arrels i tenen creixement continu sempre de la dent. En aquesta imatge es mostra l'evolució dels queixals dels rosegadors en els darrers 2 milions d'anys. El creixement continu compensa el desgast continu i permet que fins i tot els individus més vells conservin intacta la dentició. Mira, justament aquest molar que estàs mirant correspon a Mimomis sabini, que és dintre del linatge Mimomis arvícola, especialment important en el camp de l'arqueologia, perquè apareix a Europa fa 8 milions d'anys, coincidint amb l'aparició de les primeres restes humanes. Llavors, estudiar l'evolució d'aquesta espècie i a quin ritme pateix els canvis evolutius ens permet fer-lo servir com a eina biocronològica per establir edats relatives dels jaciments on trobem aquesta espècie associada a restes humanes. Caram, o sigui, és una mena com de rellotge, eh? Sí, és com, bueno, seria un rellotge evolutiu, una ratarreloj. Els rosegadors s'associen a les restes humanes en jaciments com Orce, Atapuerca o l'Abric romaní. Però què hi feien a les coves? No són pas animals cavernícoles, ni sembla que els humans se'ls mengessin. La resposta és que hi van arribar transportats per algun altre animal, que els va dipositar en aquests sediments. Un animal que durant el Paleolític compartia les coves amb nosaltres i que avui encara continua usant alguns dels nostres habitacles, com els masos o les esglésies. Amb el biòleg i naturalista Toni Arrizabalaga m'enfilo al campanar d'una església rural per observar aquest animal i la curiosa manera que té de transportar els rosegadors. Entro, ara? Vine, Pere, vine. Ja ho veuràs. Aquí hi ha l'òliba. Aquí dintre, sí, a sota. Oi, sí, mira, hosti,
que bona. És una òliba i transporta els rosegadors empaquetats dins d'unes boles anomenades agagròpiles. Les agarragòpiles són regurgitacions que fan alguns ocells. En realitat això no són excrements, sinó que ho treuen per la boca. Com que se'n passen els animals sencers, les preses normalment són ratolins o són ocells, després hi ha parts que no poden digerir, les plomes i el pèl i l'esquelet les treuen per la boca en forma d'aquestes boles. I són molt interessants perquè dins hi contenen, per tant, elements que es poden identificar. Per exemple, aquí veieu que hi ha petits ossets. Això d'aquí, per exemple, Toni, què podria ser? Mira, aviam, anem a obrir-ho una miqueta. Però, bueno, tenim uns maxil·lars d'un rosegador i aquí tenim un crani. No, si el netegem bé, ara potser ho veurem millor. Què és això? És un topo comú. Caram, a veure. Veus les dents amb les arestes. Aquí veiem els queixals, creixement continu, tenim el diastema, típic de tots els rosegadors, i les incisives. I aquest és l'aspecte que tenen els talpons. Són rosegadors de musell curt i cos més compacte que els ratolins. Originalment vivien en ambients forestals, però s'han diversificat i avui també ocupen tant el medi subterrani com el medi aquàtic. El grau d'adaptació de les espècies actuals es resumeix en aquesta mena d'arbre evolutiu. Bé, aquest tenim el talpó roig, que és l'ancestre de la resta d'espècies, l'espècie més primitiva. És una espècie que encara no està massa adaptada, és més omnívora, té un règim alimentari més variat, i és una espècie de bosc, i tot i que és excavadora, no és un gran excavador. O sigui, diríem que és més similar a un ratolí, això. Sí, seria les primeres formes dels micròtids. I aquí tens tot representat tota la família. I aquí tindríem tots els derivats, diguem-ne, d'aquestes formes més primitives. Hi ha dos branques. Tindríem dos branques, sí, tindríem la de les rates talperes, rates d'aigua, que són les formes més grans, que tenim una forma aquàtica, que és la rata d'aigua, i una forma terrestre, que és la rata talpera. I després tenim els talpons, els típics talpons, tots els típics talpons que cada vegada es van fent més subterranis. Quins són els canvis evolutius que experimenten a mesura que es fan subterranis? Bé, per una banda, la cua. La cua cada vegada es va fent més curta. La cua és un aliment estabilitzador pel salt i per la carrera. Per tant, els animals que surten més a l'exterior han de tenir la cua més llarga, els ratolins tenen la cua molt més llarga, ells cada vegada la tenen més curta. Per tant, quan es van fent subterranis i no surten a l'exterior, la cua acabarà sent pràcticament residual, per una banda. L'altra, les orelles. Les orelles serveixen a l'exterior per sentir els sons, però que a l'interior dels túnels no és necessari, perquè la vibració ja arriba a través de la mateixa vibració del sol, i a més els entraria a terra quan es mouen. Llavors cada vegada les orelles es van tapant amb el pèl i es van fent els pavellons més petits. Els ulls també cada vegada són més petits, perquè a l'exterior has de mirar, a l'interior pràcticament no surts, els ulls cada vegada es van reduint més de mida. Els talpons són, doncs, un bon exemple de l'evolució. Al llarg dels últims milions d'anys, els seus queixals s'han adaptat a rosegar herbes abrasives i el seu cos s'ha modificat per viure sota terra o per nedar dins l'aigua. I tots aquests canvis s'han produït de manera molt gradual. Es comenta amb preocupació que els microbis s'han tornat resistents als antibiòtics, però això és una veritat a mitges, perquè el pobre microbi no s'ha tornat resistent a res. M'explicaré. Podem dir que els microbis d'ara són més resistents que els d'abans, però no pas un individu que voluntàriament s'hagi tornat resistent. És l'espècie la que s'ha modificat. L'espècie ha evolucionat. I els antibiòtics també. Des que el 1944 es va comercialitzar la penicil·lina, hem desplegat un autèntic arsenal d'antibiòtics, però cada cop hi ha més resistències. Com pot ser que en tan poc temps, en només 70 anys, els antibiòtics no facin efecte sobre els microbis, quan era una substància mortífera per ells? Però aquest comentari també té una certa trampa. Poc temps per nosaltres, poc temps pel ritme d'evolució dels humans, que en 70 anys només haurem tingut 3 generacions. Però, en canvi, els microbis es multipliquen molt ràpidament, 100.000 vegades més ràpidament que nosaltres. És a dir, que en 70 anys hauran superat les 300.000 generacions. I pot ser que
en aquest canvi tan ràpid de generacions hi hagi alguna mutació que els afavoreixi perquè efectivament els faci més resistents als antibiòtics. Per arribar a 300.000 generacions, els homes necessitaríem 8 milions d'anys. 8 milions, que és molt de temps. Fixeu-vos, aquestes pintures, les d'Altamira, es van fer fa només 15.000 anys. I fa 8 milions d'anys, nosaltres ni tan sols ens havíem posat de peu. I és que l'evolució no es mesura en temps, es mesura en generacions. Els animals domèstics són el resultat d'un lent procés de selecció artificial. Els humans hem afavorit la reproducció d'aquells individus amb trets útils, molta llet, molta llana o un caràcter dòcil i lleial. Darwin va ser molt aficionat a la cria de coloms domèstics. Va usar-los per practicar la selecció artificial i així comparar-la amb la selecció natural. Els processos són anàlegs, però actuen en diferents escales de temps. La domesticació dels animals es va produir a l'Orient Mitjà fa entre 10 i 12.000 anys. Hi va haver dues versions diferents. D'una banda, es va domesticar animals que només estaven allà, com les cabres i les ovelles, es van estendre a la resta del món. I de l'altra es van domesticar animals que estaven allà i que també estaven aquí, com el senglar. Què va passar? Doncs algunes anàlisis genètiques han demostrat que els porcs nostres, els porcs actuals, no són descendents dels senglars asiàtics, sinó dels senglars europeus. I això el que vol dir és que no es van exportar els animals en si, no es van exportar els porcs, sinó el que es va exportar va ser la tècnica de la domesticació. Això és un garrinet i nosaltres li fem de mare. En el procés de domesticació dels porcs s'ha volgut aconseguir animals amb molta carn i el més prolífics possible. Els resultats són races com la Large Weight, de 300 quilos de pes i la capacitat de parir fins a 13 garrins. Però amb el progrés han arribat altres necessitats. Avui alguns porcs se seleccionen en condicions d'asèpsia total per evitar la presència de microbis. Això d'aquí són porcs nans. Aquests d'aquí són adults, ja no creixeran més, i fan 35 quilos. Tradicionalment aquests porquets s'han utilitzat com a mascotes, però ara també sembla que serien molt interessants per a estudis de recerca biomèdica, perquè són fàcils de manejar i no consumeixen molts recursos. El problema és que són molt heterogenis. Per exemple, aquesta família d'aquí té garrins que són negres, garrins que són blancs o fins i tot garrins que tenen taques. El que cal ara és seleccionar-los per tal de fer la raça el més uniforme possible. Nosaltres el que ens hem proposat és desenvolupar una nova línia genètica que li diem específic i el que volem és que tingui aquesta nova línia, que tingui aquestes característiques, que siguin uns animals petits, que en edat adulta tinguin 35 quilos, animals de capa blanca, o sigui, el porc convencional que nosaltres coneixem, Sí? Que siguin animals fàcils de manejar, el seu maneig del cuidado diari, i que les mares siguin mares que tinguin uns bons dons de maternitat i que siguin prolíferes. Val. Nosaltres ja sabem que les línies pures de porcs, les diferents línies pures de porcs, cada una d'elles té unes certes característiques que ja estan descrites. Per exemple, el tamany petit ens el donen les línies vietnamita o Minnesota. Això són dues races nanes. Són dues races nanes, que són les típiques que podríem conèixer més orientals i que s'utilitzen també de mascotes, s'han utilitzat. Els de capa blanca són aquests que hem comentat, que són els que utilitzem en el món càrnic, per dir-ho així, la producció càrnica. I les sigles què vol dir? És la línia genètica o la Landres o la Large Weight. Val. Després també el bon maneig ens el dona sobretot normalment els animals, les línies Landres, que normalment s'introdueixen via paterna, i les característiques de maternitat i de prolificitat ens es donen les línies Large Weight via materna. Molt bé. Aleshores, la literatura científica diu que un bon mini-pic per recerca biomèdica normalment té aquestes característiques, aquests percentatges de cada una de les línies. Un 8 d'aquestes? Un 8 d'aquestes, un 59% de vietnamita i un 33% de Minnesota. I això ho podeu trobar vosaltres fàcilment per començar a fer les línies aquestes de Landres i de Large Weight, que són típiques del sector producció càrnica, sí que les hem trobat. Les línies pures de vietnamita i Minnesota no les hem trobat. Nosaltres el que ens hem trobat és uns animals d'origen una miqueta incert, desconegut. Serien aquests? D'aquests aquí, que com podem veure, cada un d'ells són diferents. I el que estem justament intentant és que, com que no tenim aquestes línies pures de vietnamita i Minnesota, doncs és partir d'un pool de porcs nans i a partir d'aquí començar a fer tot el nostre programa de creuament genètic per arribar a la raça que ens hem proposat.
Aquest programa l'han elaborat amb la col·laboració de l'IRTA i l'empresa Semen Cardona. En una primera generació, creuen els porcs de producció càrnica amb porcs nans i obtenen aquests animals híbrids de només 100 quilos. Creuant aquests porcs i els seus fills amb porcs nans, s'aconseguirà reduir-ne el pes a 35 quilos. Històricament, per mitjà de la selecció artificial, l'hem aconseguit porcs molt més grossos i porcs molt més petits que els senglars originals. Mesclant-los ara entre ells durant 3 generacions, s'obtindrà finalment una nova raça de porc nan per la recerca biomèdica. Tot i que l'animal de recerca per excel·lència continuarà sent el ratolí. El seu barat manteniment i la seva velocitat de creixement el converteixen en ideal. I no només serveix per recerca biomèdica, s'ha usat fins i tot en recerca evolutiva. A finals de l'any 2013 es va fer una troballa espectacular. Es van agafar ratolins com aquests i se'ls va exposar a l'olor d'una essència d'ametlles i seguidament se'ls van fer descàrregues elèctriques. Repetint aquesta operació diverses vegades, els ratolins que no són tontos de seguida van associar l'olor d'ametlles amb la descàrrega elèctrica. Per tant, cada cop que oloraven ametlles es posaven a tremolar de por. Això és un experiment típic de Pavlov i no tindria més gràcia. Però la gràcia és que es va comprovar que els fills i fins i tot els nets d'aquests ratolins, que mai havien participat en cap experiment d'aquests, cada cop que se'ls exposava a l'essència d'ametlles es posaven a tremolar, és a dir, havien heretat la por. Això seria, per tant, l'herència dels trets adquirits i demostraria que la Marc no anava tan equivocat. Tant Darwin com Lamarck basaven les seves teories evolutives en observacions naturalistes. Avui sabem que l'evolució té una base molecular. La selecció natural de Darwin afavoreix la supervivència d'individus amb determinats trets, és a dir, amb determinats gens, i, per tant, a la llarga, modifica la seqüència de l'ADN. En canvi, els caràcters adquirits de Lamarck són epigenètics, és a dir, modifiquen l'activitat de l'ADN sense alterar-ne la seqüència.